matèria laboral a nivell local, el que és cert, i nosaltres sempre ho hem defensat, és que un ajuntament no pot ser una agència de col·locació. Pensem que ha de fer un altre paper, possiblement un paper de dinamitzador, de formador, però no de col·locador, perquè si no el resultat seria el clientelisme. Què significa el clientelisme? Ocupar amb gent afí determinats llocs de treball i garantir en el futur un bon grapat de vots. Però això no és l'interès de Compromís, perquè partint de la base que és una pràctica antidemocràtica, partidista i menyspreable, perquè la gent ha de poder accedir a la funció pública en funció de la seva capacitat, independentment de la seva ideologia. Què és el que podria fer Aldaia en matèria de col·locació? Sobretot incidir en el tema de la formació. Estem en un municipi en el qual, un poc a semblança d'altres municipis, hi ha un percentatge elevadíssim d'alumnat de l'ESO sense graduació, sense graduat. És a dir, un percentatge elevadíssim. I després amb una formació precària. Aleshores, el que s'ha de fer des de l'Ajuntament, sobretot, és d'apostar pressupostàriament i, a més, fer efectiu i s'aposta a fer-la efectiva en diners, en euros, gastadors, el que seria la formació a través sobretot d'escoles municipals. Nosaltres ja fa temps que vam dir que, per exemple, en matèria agrícola caldria una escola, si no de capatassos, perquè ja n'hi ha una escola d'operaris agrícoles, igual com d'altres matèries. Estic pensant ara, per exemple, un projecte que hi havia de fer una escola per a cuiners. Nosaltres partim de la base que la gent que té més necessitat d'aquesta formació no se pot contentar amb un subsidi, una ajuda a fos perdut. El que val és invertir a llarg termini en una formació i nosaltres, l'Ajuntament, el que ha de fer és fomentar-ho. Dins de les seves limitacions, tampoc es tracta de ser un eix de generador continu de treball, perquè tampoc és la nostra feina. La feina del consistori és administrar correctament els ingressos produïts per el que serien les taxes, els preus públics, etc., de recursos que genera el municipi, i fer-ho d'una forma raonable que beneficia a tota la població. No només a la gent necessitada, especialment a la gent més necessitada, però a tota la població, perquè a canvi de la fi tota pedra fa paret, i en aquesta paret estem tots. I això podríem tornar a relacionar-ho amb el que hem dit anteriorment, i és que l'Ajuntament, com molt bé has dit, s'implicarà econòmicament amb el tema de l'orientació laboral, no començar la casa per la teulada, sinó que hi haurà també una feina de base ben feta d'orientació laboral i sobretot de formació, una formació adaptada als nous temps que evidentment han canviat i que seria molt beneficiosa per a començar una bona base. Sí, perquè a més en el cas actual s'està generant ocupació formativa, però auspiciada des de la Diputació, és a dir, a través de programes de Diputació s'està facilitant la integració temporal, sobretot de llicenciats i persones joves. No sols això, a banda hi ha la possibilitat pressupostàriament pactada, nosaltres de fet en el 2016 vam pactar un muntant important de diners per a formació per a desocupats i tanmateix realment no es gastaven. És a dir, no només es tracta de mantenir una voluntat de fer-la